arriba l'altre policia... L'uniformat. Sí. Em vol agafar una bossa a la que jo portava la cola per encartellar. Jo li dic què està fent, qui és, que s'identifiqui. Prèviament ell ens diu que ens identifiquem. I en el moment de forcejar amb la bossa que jo tenia les meves coses, l'uniformat, el motoritzat, em dona un cop de puny, m'estira pels cabells, m'agafa pel coll, estrangulant-me, portant-me cap al mig de la carretera, empunxant-me contra un cotxe i el que li he dit, no sé. Que aquest policia li estira la bossa al meu company Oriol, que estira la bossa del que porta allà, sí. La reacció de l'Oriol és, o sigui, no li va ni demanar ni res, li estira, hi ha una estira ronça amb la bossa aquesta i a partir d'aquí jo vaig al policia uniformat, molt nerviós, sí. Ja quan... O sigui, quan a nosaltres ens podran encontrar la vitrina, aquest policia ja el veig molt nerviós, allà, saps? Bueno, així molt nerviós. I ja l'estira de ronça amb aquesta bossa i a partir d'aquí, doncs, li dona un cop de puny, l'agafa, bueno, comença... El policia, vostè vol dir que el policia li dona un cop de puny a l'Oriol? Sí. És això. No és l'Oriol qui li dona un cop de puny al policia? No, evidentment no és. No, estàvem cartellant cartells, no anem donant cop de punys al mig de la tarda. D'acord. I què passa a continuació? S'agafen, algú agafa l'altre? Bueno, la policia li dona un cop de puny, l'agafa, el comença a agafar pel coll, se'l comença a endur cap al mig de la carretera. A partir d'allà venen 4 o 5 cotxes de policia, de cop. La policia no pregunta ni què ha passat, ni què està passant, ni ens demana cap tipus d'identificació ni res, sinó que va directament on està l'Oriol i el comencen a agredir, el comencen a picar el cap, sap? Així en ràpid, i per l'altre costat venen des d'aquests cotxes de policia uns quants van amb l'Oriol, que n'hi van bastants, i un parell així més a mi i en Pablo, que nosaltres estàvem retinguts pel policia no uniformat, que efectivament estàvem cridant i estàvem dient que la gent visibilitzés el que estava passant allà, que la gent denunciés que la policia estava picant a un nano. Yo me quedé por si la cosa se complicaba dentro de mi coche, con mi hijo de 5 años y de 8 años y mi suegra. En ningún momento mi intención era bajarme del coche. Y observé como uno de ellos, mi compañero lleva un casco integral, de esos que se abre en la parte frontal, y entonces al bajarse de la moto mi compañero abrió la parte frontal y se quedó con el casco puesto y la parte arriba. Pues uno de ellos, sin mediar palabra, le dio un puñetazo en la cara, en el cual le encajó directamente el puño entre los espacios que tenía el casco,